i no és habitual, almenys que jo recordi, però el discurs que farà l'alcaldessa no el farà asseguda a la cadira, sinó que ha decidit, suposo que perquè així ho ha demanat, fer-ho a peu dret, al vell mig del Saló de Plens, sota aquesta fantàstica làmpada que il·lumina el Saló de Plens, amb un faristol, amb 2 micròfons, Dolors Sabater, la nova alcaldessa de Badalona, que llegirà el seu discurs, les línies del que seran aquests propers 4 anys. La segona alcaldessa de la nostra ciutat, Dolors Sabater. Es posa les ulleres i comença el discurs. Badalonins i badalonines, membres de les entitats i de la societat civil, regidors i regidores, exalcaldes i exalcaldessa i altres autoritats. El nou Ajuntament ha sorgit de la voluntat popular. Ha rebut un mandat de qui té la sobirania municipal, dels ciutadans. Conscients i fidels a aquest mandat, no solament governarem en benefici del poble, sinó que ho farem comptant amb la participació contínua de tothom. Aquestes paraules no són meves. Les manllevo del discurs que l'alcalde Màrius Díaz va pronunciar al primer ple del nou Ajuntament Democràtic, i no era aquí, en aquest Saló de Plens, en aquesta sala. La il·lusió col·lectiva per la recuperació de les llibertats després del franquisme va fer que aquell ple, d'un ja llunyà 27 d'abril del 1979, se celebrés en un pavelló de la Plana ple de gom a gom. Han passat gairebé 40 anys. Badalona ha canviat molt, moltíssim, i ha millorat en molts aspectes. Però bona part dels anhels i dels somnis que ens feien bategar en aquell temps crucial per la història de la nostra ciutat i el nostre país, malauradament no s'han complert. Volíem construir una societat que fos justa, de ciutadans lliures, que posés la persona al centre de les preocupacions i que erradiqués les desigualtats. Pensàvem que la democràcia de què ens havíem dotat ens hi portaria. Però amb el temps, aquest sistema polític i econòmic se'ns ha anat corrompent i se'ns ha mostrat ineficaç per preservar els drets bàsics i la radicalitat democràtica. També volíem endreçar i equilibrar una ciutat que havia crescut molt ràpid i de forma desorganitzada. Preteníem que aquella Badalona plural es cohesionés, recuperant memòria històrica i patrimoni, compartint llengua i cultura en l'espai comú i reparant els estralls d'un urbanisme caòtic. Pensàvem que la democràcia de què ens havíem dotat ens hi portaria. I malgrat són molts els canvis i les millores aconseguides, el sistema s'ha mostrat ineficaç per assolir-les. Badalona és avui una ciutat amb més desigualtats que anys enrere, amb una part molt important dels seus veïns i veïnes que pateixen durament els estralls d'una crisi i d'un sistema que no funciona, que han vist com les polítiques públiques que s'han dut a terme s'han preocupat més de rescatar els bancs que de rescatar les persones. Darrere dels índexs d'atur, de les xifres de desnonaments, de les dades de persones que viuen al llindar de la pobresa, hi ha històries particulars, hi ha noms i cognoms de conciutadans nostres que ho estan passant molt malament. Badalona és avui també una ciutat que manté importants desigualtats territorials i que no pot parlar encara de cohesió social generalitzada i ja s'ha dit, ho heu esmentat molts grups, ferides com l'autopista i la manca dels laterals en són un clar exemple 40 anys després. Respecte a aquesta mancança territorial i de cohesió i de justícia, les nostres institucions han resultat poc eficaces per combatre-ho. Ens han decebut, les institucions ens han decebut. Sentim que no han estat a l'alçada. Des del carrer ens mirem aquestes institucions pensant, sentint
que s'han oblidat de vosaltres, de nosaltres, del bé comú. I avui, això, a Badalona, avui això pot començar a canviar. Perquè aquella voluntat de començar de nou, de capgirar el model social, polític i econòmic, aquella voluntat d'aquest capgirament que vivíem a la transició, aquelles ànsies de canvi i tots els somnis compartits han confluït altra vegada com ho vam fer fa 40 anys. Però aquesta vegada les nostres lluites seguiran a les places i alhora governarem el Saló de Plens. Hem estat massa anys delegant, massa anys permetent que entre la institució i el carrer hi hagués una frontera. Quan em vaig presentar, vaig dir que em presentava per portar el carrer a la institució i la institució per retornar la institució al carrer, a la plaça. Hem estat la paraula no dita o silenciada i ara serem la revolta en un sol crit. Veïns, veïnes, el poder per transformar les coses el tenim cadascun de nosaltres. La ciutat la construïm cadascun de les persones amb la veu, amb l'opinió, amb el criteri, amb la participació, la implicació. La ciutat és la seva gent i tota la vida que genera la seva gent. Badalona és una ciutat molt viva, una ciutat amb un gran patrimoni i un gran potencial humà i cultural, associatiu, reivindicatiu. La ciutat es teixeix des de baix. La ciutat es cus des de baix, es cusen moltes de les seves fractures gràcies a les xarxes humanes, gràcies a aquestes xarxes plenes d'entitats que teixeixen, que connecten, que construeixen, que fan ciutat. L'Ajuntament és la casa del comú. Aquesta casa del comú ha d'acompanyar i ajudar a enfortir aquestes xarxes, aquest patrimoni, perquè són la solidesa de la ciutat, els fonaments. Avui aquí, en aquest nou Ajuntament, entrem per primera vegada en la política institucional una bona colla de veïns i veïnes que, com tots vosaltres, han sorgit de la lluita als barris, de la lluita al carrer, dels moviments associatius, dels moviments reivindicatius, de la defensa dels drets, moviments i implicació en tasques culturals, socials, esportives, de moviment veïnal, de marxes i grups de defensa de drets, de partits polítics. Són persones forjades a consciència, són forjadors de la consciència de la unitat popular. Som ciutadans que hem estat escollits per vosaltres per entrar a l'Ajuntament i tindrem en peu a l'Ajuntament per gestionar-lo i ens tindreu en peu a l'Ajuntament per gestionar-lo de forma eficient i amb transparència. Però aquest peu que tindrem, aquests peus que tindrem a dins l'Ajuntament, si en tindrem uns quants, que són els que heu votat i heu fet que entréssim, en tindrem mils al carrer, en seguirem tenint mils al carrer. Continuarem sent barri, associació i veïnat. Sou tots vosaltres, que dia a dia batalleu per construir aquesta ciutat somiada, els que ens representeu en les vostres lluites i ens seguireu representant. Ara és el moment d'una nova forma de fer política, en la que les persones treballem sobretot només per les persones. És un canvi de paradigma que no és propi només de Badalona. És aquest moment d'una política diferent que està sorgint arreu. No és un invent d'aquí. Nosaltres som un exemple més de com aquesta nova forma de fer política, que un cop ha perdut la confiança en les institucions, s'apodera i pren veu a la institució, és la nova forma de fer política que donarà resposta i vol donar resposta realment a les necessitats reals de les persones i a l'objectiu propi de l'existència de la política i de la política municipal i dels ajuntaments. Aquest nou govern està format per un equip de gent preparada. No us deixeu enganyar perquè pensant que aquesta pluralitat el farà feble. Al contrari, no us deixeu enganyar pensant que si hi ha gent novella és símbol de feblesa. Al contrari,
El treball per cohesionar aquestes propostes, aquestes alternatives, ha exigit un treball de cohesió i de solidesa que faran d'aquest govern un govern que està realment preparat per afrontar la responsabilitat i la feina que li és encomanada. Aquest nou govern que està preparat, posarem tota la nostra capacitat de treball, tota la nostra formació i l'estima per la ciutat al servei d'aquest Ajuntament que és avui símbol de la unitat popular. Els regidors i regidores, i jo mateixa com a alcaldessa, treballarem amb humilitat i generositat, però amb un esperit desbordant per fer una Badalona millor. Volem ser un govern que tingui la màxima ambició de canvi, però que sigui al mateix temps radicalment humil. Màrius, em faig meves les teves paraules per deixar clar que no només governarem en benefici del poble, sinó que ho farem comptant amb el poble, amb la vostra participació. Les entitats socials, culturals, esportives, les associacions de veïns, les federacions de comerciants i d'empresaris, les assemblees i agrupacions d'afectats, els joves, els partits polítics i tots els badalonins i badalonines, tots i totes, sense cap exclusió. Cadascuna de les persones, sense exclusió, són necessàries per construir aquest canvi a la ciutat, per construir aquesta ciutat que ha de sortir d'aquesta situació i ha de projectar-se cap al futur, cap a un futur digne i just. I per fer-li recuperar l'autoestima i l'espai que li pertoca a aquesta tercera ciutat catalana que forma part de l'àrea metropolitana del barcelonès. Aquesta autoestima perduda al llarg dels anys, que cal que ens la posem, que la recuperem i que la fem vibrar en cada un, no dins d'aquest Ajuntament, no dins de les entitats, sinó en cada un dels veïns i veïnes que formen la ciutat de Badalona. Però aquest ha de ser un projecte col·lectiu, sense desercions. Aixecar Badalona és feina de tots, de tothom. I som-hi, mans a la feina. Ara avui ens toca aquest acte institucional, però la voluntat és començar a treballar com ja estàvem treballant des de fora, posar mans a la feina des de dins i des de fora per fer sortir Badalona, per fer-la anar endavant. És per això que ara em vull estendre la mà a totes les formacions polítiques d'aquest consistori. Guanyem Badalona en Comú, amb acord de govern amb RC més Avancem i Iniciativa Esquerra Unida, volem treballar també amb tothom. És un govern obert, especialment amb el Partit Socialista, amb qui compartim bona part del programa. I així ho ha estat comprovant tot aquest temps que hem dedicat a les negociacions que s'han fet en base al programa, no en base a repartiment de quotes de poder, sinó en base a acords de programa. Com que compartim bona part del programa, pensem que podem establir acords de governabilitat i aquí agraïm el gest d'avui, voltant-me com a alcaldessa. També a Convergència Democràtica per la confiança que diposita en la meva persona, però també estenc la mà a Unió Democràtica i a Ciutadans, amb qui podem coincidir en alguns objectius del programa. La majoria aconseguida avui, aquí, per aquesta pluralitat de forces que han fet possible la meva elecció com a alcaldessa i, per tant, el relleu a l'alcaldia, posa en valor la generositat, posa en valor el sentit de responsabilitat de les forces polítiques que els badalonins i badalonines amb els seus vots han fet entrar a l'Ajuntament. I deixeu-me aquí que faci una petita resposta en aquest missatge que tant es va repetint d'il·legitimitat, recordant que qui guanya unes eleccions no és la força més votada, sinó que és la que pot configurar una majoria en el seu govern. Aquesta és la força que guanya unes eleccions, la que pot construir, la que pot sumar aquest suport per constituir-se en una majoria, per poder formar govern i poder liderar el govern de la ciutat. Generositat, he parlat de generositat i esforç de les persones que ens han ajudat a arribar on som.
a on som ara. La generositat de les forces polítiques que han fet possible que una nova forma de fer política comenci també a Badalona, arribi a Badalona, que han fet possible que aquest procés d'actualització democràtica, que com hem dit s'està vivint arreu, arribi també a Badalona per transformar-la i no caure altra vegada en aquest procés que ens ha portat a la degradació de les institucions democràtiques. Serem capaços d'arribar a acords i de trobar... Perdoneu, és que tinc la sensació que el tema dels micros no el porto ben enfocat. Bé, se sent bé? D'acord. Serem capaços d'arribar a acords i de trobar punts en comú amb el conjunt de Badalona, també amb les entitats, les associacions, el veïnat representat directament en els nous òrgans de democràcia directa i participativa, a través d'audiències públiques, de democràcia directa, a través del poder que tindran els districtes. I ho farem fent servir la capacitat d'escoltar els altres, d'admetre la crítica, de sumar i no restar, de buscar per sobre de tot el bé comú, allò de que de vegades cal que tots hi perdem una mica perquè tots hi guanyem molt. Potser cometrem errors. No som professionals de la política ni pretenem ser-ho. I quan alguna cosa no surti bé, serem els primers en reconèixer-ho. I també us demanem que vosaltres ens feu saber els errors que fem, perquè dels errors se n'aprèn i els errors i els problemes sempre són oportunitats. Per aconseguir-ho, doncs, necessitem ser molt transparents en el nostre dia a dia i hem de ser capaços de demostrar-vos-ho, de demostrar-ho a tothom. Respondrem a la vostra confiança perquè si no, no tindria sentit tot el que hem fet per passar del carrer a la institució. Nosaltres no defraudarem aquesta confiança. S'ha acabat el temps de governs que actuen d'esquena al poble, d'esquena a la ciutadania, d'esquena a les necessitats reals de les persones. Perquè us demanem especialment a tots els ciutadans, a totes les veïnes i veïns, que sigueu corresponsables d'aquest govern, d'aquesta governança de la ciutat. Ser corresponsable vol dir que participeu activament, que seguiu participant, que no delegueu. Van ser masses anys de delegar, masses anys de deixar de ser actius a les entitats, al carrer, de deixar de ser crítics i propositius i de pensar que els polítics ho havien de solucionar tot. El poder és al carrer, el poder és del poble, de tots i totes, de cadascun de nosaltres. I això és el que no podem perdre. I per tant, aquesta corresponsabilitat que us demanem, ara que som a dins la institució i no deixarem de ser al carrer, és una corresponsabilitat que us convida a tots els que sou aquí dins representant entitats que evidentment no hi podeu entrar totes perquè és una sala de plens petita, però hi sou en representació de les moltíssimes i del fort teixit associatiu que té la ciutat, i tots els que sou a la plaça, també els que esteu protestant, tots els veïns i veïnes. Nosaltres governarem per tothom i escoltarem a tothom. I aquest apoderament de la ciutadania és una necessitat per construir aquest projecte comú que farà sortir de Badalona d'aquest moment de crisi i d'emergència que està vivint tant a nivell social com democràtic. Aquest govern tractarà els ciutadans com el que són, dones i homes en ple dret, dones i homes adults amb sentit crític i criteri propi, i tractarà els joves i els infants també com a ciutadans amb dret a opinar i a participar, amb dret a contribuir participativament a la transformació de la ciutat. No exclourà ningú. Aquesta ciutat no exclourà ningú d'aquest poder de decisió, tampoc els més vulnerables. Moltes vegades les ciutats, quan fan polítiques per donar veu als més vulnerables, és quan realment assoleixen un benefici per tothom. Aquest apoderament, doncs, que serà també pels més vulnerables i per totes les persones que, sense cap exclusió, ens porta a dir-vos també que no us enganyarem. No us enganyarem ni amb falses promeses, no ens trobareu amb discursos
postissos. No farem que oblideu els problemes reals, no us intentarem enganyar perquè oblideu els problemes reals que teniu deguts a la precarietat, els problemes que teniu en el barri, els problemes que existeixen a la ciutat, no els farem oblidar enganyant-vos amb falses promeses. Afrontarem junts les dificultats i celebrem les victòries col·lectivament. Resumint, us necessitem a totes i a tots. També estenc la mà al govern sortint, que ara passarà a l'oposició, al govern del Partit Popular. Amb tot el respecte pels seus votants, i això ho he dit en moltes ocasions i ho vull reiterar avui aquí en aquest discurs d'investidura, que de cap manera s'ha d'entendre aquesta majoria al ple que no dona a l'alcaldia al govern sortint, no és una falta de respecte a les persones que han votat. Per construir una Badalona de totes i tots, senyors, que no divideixi les persones segons els seus orígens, condicions o creences, sinó que vetlli pel benestar de tothom sense importar res més, sense exclusions ni privilegis. En això ens hi trobarem. Però mai més permetrem que de la divisió se'n faci política, que de l'exclusió se'n vulgui treure rèdit electoral, que de l'odi se'n faci bandera. Mai més enlloc contra ningú. Deia que seríem humils, ambiciosos, generosos i alhora implacables. Serem implacables. Aquest govern està format per persones honestes, que no som aquí per enriquir-nos. Per això prendrem com una de les primeres mesures la reducció dels nostres sous, la supressió de les dietes i la reducció de tots aquests privilegis que en tot cas, si de cas haurien de ser mereixedors tots els ciutadans i no només uns quants. El nostre únic privilegi serà servir Badalona des de la màxima institució de la ciutat, la casa comuna, la casa de tots. I això vull que quedi molt clar, ho hem dit ja moltes vegades, però ho vull repetir. Aquesta casa de tots, aquesta casa comuna, no exclou a ningú, ni per el seu origen, ni per la seva creença, ni per la seva ideologia política, ni pel seu vot. Aquesta és la política que la farem, serà una política inclusiva, escoltant absolutament a tothom i tenint en compte absolutament a tothom. També reduirem el cost econòmic de l'estructura política de l'Ajuntament i aplicarem transparència total en les contractacions públiques, alhora que iniciarem un procés d'auditoria dels comptes municipals i de les empreses públiques. Radicalitat en aquest aspecte. Volem portar aquesta mirada de radicalitat perquè no hi hagi cap dubte sobre les finances de l'Ajuntament, sobre com es destina el diner públic que gestionarem de manera participativa a l'hora de prendre grans decisions, però que no quedi cap dubte de que el diner públic és de totes i tots i no hi haurà cap tipus d'aprofitament en aquest sentit. Retornarem també la veu que ha estat apagada durant sobretot aquest darrer mandat. Retornem la veu als consells de participació que han estat emmudits, no només per recuperar-los com els tenim organitzats i els tenim aprovats aquí, sinó fins i tot per superar-los, perquè les maneres de participar ja han de ser més grans que les que caben en els propis consells de participació que té aquesta ciutat. Però de moment hem de fer que aquests consells que teníem tornin a ser i tornin a donar veu a les entitats i a la gent dels barris, a la gent de tota la ciutat, a tots els homes i dones que tenen coses a dir a l'hora de fer política. Convocarem, per començar, ja anuncio que el que convocarem amb més urgència serà el Consell Escolar Municipal, perquè necessitem d'aquest Consell per poder-nos fer front a totes les mesures que calen per poder començar un curs escolar amb absoluta normalitat, un curs escolar com pertoca i fent costat al dret bàsic
d'educació i de qualitat i amb tot el que tenim pendent en aquest tema que és important per Badalona. Mireu, en els propers 6 mesos s'elaborarà un pla d'actuació municipal mitjançant un procés participatiu. Serà amb la ciutadania ajudarà, la ciutadania decidirà ordres de prioritats, decidirem moltes mesures entre totes i tots. Però entre la ciutadania i els treballadors i treballadores municipals, a qui valorem i a qui volem escoltar. Però la ciutat necessita respostes urgents. Per això, des d'ara mateix, fixarem la nostra prioritat absoluta en un pla d'emergència social, dotat d'una partida pressupostària per a ajudes socials, que ens permeti garantir els serveis bàsics, els que són de més emergència, per totes les famílies que es troben en situació de vulnerabilitat. Començarem a combatre els desnonaments des de les institucions, no només des de la força del carrer, com hem fet fins ara, sinó que començarem a combatre aquests desnonaments també des de la institució. Previ a les ordres judicials, tindrem actuacions d'ofici municipals, previ a aquestes ordres judicials, i eliminarem de forma immediata el copagament de la teleassistència. També garantirem el servei de menjador als casals d'estiu per als infants de famílies en situació vulnerable, entre d'altres mesures urgents. Alhora, volem impulsar, com no pot ser d'altra manera, l'ocupació. Sabem que l'atur és la principal causa d'empobriment, la principal causa de precarietat i, per tant, escoltarem tots els agents implicats en aquesta formació d'atur, en aquesta reactivació econòmica que necessita la ciutat i aportarem, a part d'un consell on hi haurà tots aquests agents per treballar conjuntament, per tant, els agents que poden aportar creació de nous llocs de treball, també una partida extraordinària als plans d'ocupació, fomentarem l'economia social i cooperativista i establirem una taxa zero per a l'obertura de noves activitats econòmiques. Però també en aquest camp revertirem aquelles situacions injustes promovent la remunicipalització dels serveis que han estat privatitzats. Promourem aquesta remunicipalització de serveis privatitzats i també la no contractació de serveis amb cap empresa, com seria l'exemple de Movistar, que no garanteixi els drets bàsics de tots els seus treballadors. En la situació laboral dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament no volem precarietat laboral de cap tipus ni tampoc privilegis. Aquesta serà també una línia de treball important d'aquest govern. Mireu, parlo en plural i parlo a nivell personal com a alcaldessa, que és com estic dirigint avui a vosaltres. No volem i no vull governar a cop de titular, ni a cop de titular ni a cop d'impacte mediàtic. Badalona ja ha ocupat massa temps i per vergonya de tots aquests platós de televisió que extrafan la realitat de la ciutat, que l'extrafan, que l'estigmatitzen i que posen l'accent en coses i es magnifiquen un model de ciutat que no és ni el que tenim ni el que volem. Per tant, nosaltres no farem aquest ús del plató mediàtic, però entenem que hi ha actuacions que fa anys que caldria que s'haguessin iniciat i no volem esperar ni un minut a dur-les a terme. Per això n'anuncio algunes, que algú pot pensar que ho estic fent per guanyar-me un titular, i és perquè hem fet acords programàtics i hem vist que hi ha mesures que són realment urgents i que també simbolitzen quin serà el tarannà d'aquesta política que tinc l'honor d'encapçalar. En el camp de la convivència i de la gestió de la diversitat ens cal refer tanta feina que s'ha destruït. Badalona era un exemple nacional i europeu en les polítiques públiques i l'acció de les entitats en l'àmbit de la convivència. Teníem molta feina feta. Una convivència, una diversitat que no pot ser considerada com una amenaça. La diversitat no és una amenaça, sinó és una riquesa
i un potencial per a la ciutat, sempre i quan les polítiques que fan realment la fractura social, les polítiques que realment divideixen la població, que són les polítiques socials, el que fa realment que la ciutadania, els veïns i veïnes de Badalona tinguin una fractura és la seva capacitat econòmica, la seva capacitat de fer front a les seves necessitats, per tant, la seva pobresa o la seva riquesa. Ser que els pobres siguin cada cop més pobres i els rics cada cop més rics, o en tot cas la pobresa augmenti, és realment el motiu de fractura de la societat, no la diversitat. Per això, impulsarem un pacte ciutadà per a la tolerància, la diversitat i el civisme que ens retorni als espais de diàleg que mai s'haurien d'haver abandonat i que situï un altre cop el català com a llengua de trobada i de cohesió social. Aquest govern serà taxatiu en les polítiques de defensa del model d'escola pública i en català i en el rebuig total a la llei Wert, perquè aquest sistema és el que ens ha garantit, el que ens ha ajudat a tenir la cohesió, el que ha ajudat a que les persones no ens dividim en motiu de la llengua d'origen que tenim, sinó que ens dotem d'igualtat d'oportunitats en funció del nostre accés a la llengua del país on vivim, el nostre accés a les dues llengües oficials de la ciutat on vivim. Això és fonamental i això no hi podem renunciar perquè l'escola, ara com ara, l'escola és la plataforma més plural, és l'espai de convivència més plural i des d'on es pot treballar d'una manera més igualitària a favor de l'equitat i de la igualtat d'oportunitats. En l'àmbit urbanístic treballarem per una ciutat habitable. Buscarem l'acord de tots i totes dins i fora del ple per desencallar la construcció dels laterals de l'autopista i iniciar el projecte de transformació d'aquesta via. Fa més de 40 anys que tenim això al damunt. No podem embarcar-nos en altres projectes abans de solucionar aquest. Hem de centrar-nos en les prioritats i aquesta és una prioritat que està absolutament avalada per les persones, per la veu popular de la ciutat. Per això revisarem el planejament urbanístic en tràmit també de grans obres ja en marxa i estudiarem la supressió temporal d'algunes llicències de grans centres comercials. Tot això que estic anunciant ho farem, però, amb la plena participació, que aquest serà un eix transversal de la política d'aquest govern. La participació, l'escoltar, el valorar, el no prendre decisions d'esquena a les persones implicades i al conjunt de veïns i veïnes sobre les decisions que hem de prendre. Escolteu, pel que fa a l'espai públic, el compromís és ferm. Realment l'espai públic l'hem perdut i el volem tornar a que torni a ser públic. Públic i accessible. Públic i accessible. El tema de les barreres arquitectòniques és una vergonya en el moment en què estem, després del 2006, haver aprovat el pla de mobilitat. I aquesta accessibilitat, no estic parlant només del tema físic, estic parlant de també eliminar les traves burocràtiques que han convertit l'espai públic en un lloc on és difícil fer-hi vida comunitària. Parlo també de retornar, això ens ho demanen sobretot els nens, però ens ho demanen moltíssimes persones, retornar a l'aigua, a les fonts. Retornar l'aigua a les fonts aquestes són mesures a peu de carrer, ben a prop de casa, que són només indicadors, les anuncio només com a indicadors d'aquesta nova forma de fer, que és un govern del poble i pel poble. Aquesta és la Badalona de tothom que volem construir. Una ciutat sense barreres ni físiques ni mentals, sense prejudicis, que sàpiga evolucionar i créixer per fer-se més gran i més forta. Una Badalona moderna que sàpiga mirar el futur, adaptar-se, transformar-se i avançar-se als nous temps. Una ciutat valenta que no tingui por a plantar cara als seus problemes, que sàpiga posar-se reptes i superar-los amb l'esforç col·lectiu. I una Badalona que participi activament en la construcció de la Catalunya del futur. La nostra ciutat ha de portar la seva mirada en aquest procés. Aquest procés està passant, això està passant. Nosaltres no podem, Badalona no pot quedar al marge. Si hi ha un procés constituent cap a una república catalana que ha de permetre disposar d'un país socialment just i lliure, aquest procés va néixer als carrers. Va néixer als carrers
i no ha de tenir més límits que allò que democràticament vulguin els ciutadans. El límit el posaran els propis ciutadans. Cap tribunal pot declarar il·legal 50.000 vots de badalonins i badalonines que el 9 de novembre vam exercir la sobirania. Estem parlant d'apoderament de la ciutadania, de cada persona. Cada persona té dret no només a decidir sobre el que passarà en el seu barri, el seu entorn, sinó a tenir criteri i a poder opinar, a no quedar al marge d'aquestes decisions. Escolteu, i acabo per on potser hauria d'haver començat, presentant-me. Presentant-me a tots vosaltres, els que sou aquí, els que sou a la plaça de la Vila i els que ens sentiu per ràdio o per televisió. Parlo mirant massa sovint el paper, intento no perdre el fil perquè si em poso a improvisar sabeu que sóc una persona que puc explicar-vos moltes coses. Per tant em cenyiré el que tinc ganes de transmetre-us sobre mi mateixa, que estic aquí en aquests moments, en un dia com avui, sent investida alcaldessa i dirigint-me a tots vosaltres, els que heu votat la formació per la qual he entrat a l'Ajuntament, els que no l'heu votat directament però us hi sentiu representats mitjançant les formacions que m'han donat suport i també, i molt especialment, a les persones que no m'heu votat i que esteu disgustats pel fet que jo ara en aquests moments estigui sent la vostra alcaldessa. Em dic Dolors Sabater Puig i vaig néixer a Badalona fa 54 anys. Soc veïna del barri del Manresà, soc professora d'Institut de Llefià i he patit, com tants de vosaltres, els estralls de la crisi i les retallades injustes i indignes. No he format part mai de cap partit polític. Tothom és lliure de les seves eleccions i un respecte absolut, només faltaria, per totes les persones que fan tantíssima feina des de la militància i la pertinença a partits, a formacions polítiques. Però jo no he estat mai en un partit polític perquè he fet política activa sempre des d'entitats transversals, des d'un espai de transversalitat i de pluralitat. He estat activa en moltes activitats i treballant per totes aquelles causes que he considerat justes i m'he implicat per fer una ciutat millor des d'aquest fora, des d'aquest treball, cosa que comparteixo amb tantíssimes i tantíssimes persones de la ciutat. Avui i en els propers 4 anys, com a alcaldessa de Badalona, la meva causa, la causa per la que lluitaré, seran els 220.000 badalonins i badalonines arrodonint aquesta xifra. Tots ells, sense cap exclusió, els que ens heu votat, els que han donat suport als partits que avui m'heu fet confiança i els que no em veu votar i avui us sentiu decebuts i frustrats. I esteu expressant aquesta decepció i aquesta frustració amb llibertat d'expressió que estem respectant des d'una posició absolutament democràtica. Aquest govern, i jo mateixa m'hi comprometo públicament i solemnement, treballarà per a tots i cadascun de vosaltres i també per a totes aquelles persones aquí. Per a normalitat democràtica no hem donat el dret a vot. La meva causa som nosaltres. La nostra causa som totes i tots. Soc la Dolors i em sento molt honorada de ser la vostra alcaldessa. I d'aquí, quan això s'acabi, d'aquí 4 anys, quan tot això, aquest procés que comencem ara, continuarà, però en el meu cas, personalment, el deixaré, perquè el meu compromís ja ha sigut a priori que és un compromís temporal per donar exemple de la necessitat de la regeneració, de que tots i totes podem passar per aquí. Aquesta és una cosa que qualsevol persona que se senti amb aquesta responsabilitat pot assumir-la i pot, venint del carrer, tornant al carrer. Quan jo tornaré al meu institut amb els meus alumnes i seguiré lluitant des de fora per tot allò que crec just.
Seguiré lluitant des d'allà on faci falta i em sentiré, i em sento ja, però encara m'hi sentiré més després, absolutament agraïda pel privilegi que m'heu concedit. M'agradaria, personalment, i amb tot el bagatge que porto dels anys que fa que, com aquell 79, somiem amb aquest canvi, amb aquesta societat millor, amb aquesta Badalona cohesionada i justa, m'agradaria contribuir a un canvi necessari a la ciutat, un canvi en la manera de fer, sentir i viure aquesta ciutat que tant estimo i que crec fermament que pot millorar. Espero ajudar a recuperar l'autoestima del sentiment badaloní, en una Badalona més democràtica, habitable, pròspera, sostenible, justa, inclusiva i educadora, amable, honesta i atrevida, sense perdre mai el somriure, perquè tots i totes som Badalona. Moltes gràcies. Visca Badalona i visca Catalunya. Doncs aquí està el discurs de Dolors Sabater, el primer discurs com a alcaldessa de Badalona. Dolors Sabater, que primer ha explicat quina és l'essència del que serà aquest nou govern, que ha insistit molt del poble per al poble. Rep ara mateix els aplaudiments del seu propi grup, en peu, també d'Iniciativa, en peu, també d'Esquerra Republicana, en peu. Convergència i Unió no estan aplaudint. I en peu també els del PSC, no aplaudeixen, no s'aixequen, mostren més aviat el seu malestar. El grup municipal del Partit Popular, que de fet s'aixeca, el Xavier García s'aixeca perquè em sembla que comencen, o que tenen moltes ganes de marxar, la majoria de regidors en aquest ple, que està llarg i seguirà sent així, seguirà sent llarg, perquè per primera vegada a l'Ajuntament de Badalona hi ha 7 grups municipals. Ara la Dolors Sabater, la nova alcaldessa, que crec que ha de continuar el tràmit protocolari, tot i que em sembla que ja ha estat tot fet i beneït. Perdoneu, bé, dono per acabat aquest ple. He de dir una fórmula concreta. Dona per acabar el ple. Dono per acabat aquest ple. Un moment curiós. I és que Dolors Sabater li pregunta a l'alcalde si ha d'acabar d'alguna manera. La sortida al balcó la faran les entitats i nosaltres baixarem a la plaça per escenificar aquesta voluntat de que qui ha entrat a l'Ajuntament és la societat, qui ha entrat a l'Ajuntament és el carrer, és el poble, i els representants de la institució retornem aquest poder que se'ns ha estat donant, el retornem al carrer. La nova alcaldessa acomiada en aquest ple municipal quan els regidors del grup municipal del Partit Popular ja n'hi eren i quan gran part dels regidors estaven ja de peus, recollint els seus abrics, marxant per la porta. Vaja, una mica informal aquest tancament, aquest final de ple. Dolors Sabater, que ja rep l'abraçada, per exemple, d'alguns regidors que marxen, 14 regidors nous, 14 regidors que marxen, entre ells, per exemple, Josep Pera, en qui va treballar molt en la convivència, en el mandat que governaven socialistes i convergents i Esquerra Republicana, quan Josep Pera va ser regidor de Convivència. Rep també l'agraïment de Laia Sabater, del seu propi grup, de Guanyem Badalona en Comú, la Dolors Sabater, que agafa ara mateix la vara d'alcaldessa, perquè també és un moment habitual quan s'acaben aquests plens d'investidura i és que tothom es vol fer fotografies amb la nova alcaldessa, que per cert també rep l'agraïment de Juan Miguel López, el regidor de Ciutadans. Un ple d'investidura que està llarg, són ara mateix, passen 5 minuts d'un quart de dues, d'un quart de tres, volem dir, del migdia, i no sé si podrem connectar en breu amb la nostra companya Emma Teixidor, perquè sé que els companys tècnics, i això ho podeu veure o seguir, ho intentarem per Televisió de Badalona, podeu seguir aquesta investidura, aquest final de la investidura, que com ha explicat la pròpia alcaldessa serà molt diferent, i és que l'alcaldessa no sortirà al balcó, sinó que anirà a la plaça de la Vila per estar en contacte amb la ciutadania. Emma Teixidor, bon dia de nou, o bona tarda ja. Emma Teixidor, bona tarda. Doncs no podem connectar amb l'Emma Teixidor, tot i que m'ha dit que està preparada. Podem escoltar l'Emma Teixidor? Bona tarda. No podem escoltar l'Emma Teixidor. Doncs bé, en tot cas, la Dolors Sabater, que segueix rebent aquests aplaudiments, ella no deixa d'anar a aquesta hora de l'alcaldessa, sí que sentim el soroll de fons d'aquesta plaça de la Vila, que de fet l'Emma Teixidor és qui té tota la informació per saber com ha seguit la gent aquesta investidura. Ara sí, Emma Teixidor, bona tarda. Hola, molt bona tarda, Carles. Doncs som aquí mateix, a la sortida de l'Ajuntament,
just acaba de marxar Xavier García Albiol, l'exalcalde de Badalona, i pendents doncs, que surtin les formacions que han quedat dins de l'Ajuntament del Saló de Ple encara, saludant a la nova alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater. En tot cas, sí que hi ha hagut xiulets i ara pendents d'aquesta novetat, d'aquesta petita novetat del que serà aquesta com a entrega de la vara de la nova alcaldessa de Badalona a la ciutat. Plens, encara la Dolors Sabater, i ara mateix s'estan fent una fotografia amb els que seran els pilars d'aquest govern, com estem veient els espectadors de la televisió de Badalona. Ara mateix al mig del Saló de Plens, l'Oriol Lledó, l'Àlex Banyes, el Francesc Arribot, per exemple, representants. Primeres espasses d'aquest nou govern, entre ells també José Tellez, i aquí veiem, si s'ho veien a través de les imatges, sí que es veu entre la multitud la Fàtima Taleb, la primera regidora musulmana. Fotografia oficial del nou govern de l'Ajuntament de Badalona. A la televisió veuen sobretot l'expectació mediàtica, oi? Veuen aquests periodistes fent fotografies i veuen de fons, just sota de la bandera de l'escut de l'Ajuntament, aquest nou govern. Mentrestant us puc repassar algunes de les coses que ha repassat, que ha explicat la Dolors Sabater, mentre els nostres companys tècnics, tant de televisió com de ràdio, preparen aquestes connexions amb la plaça de la Vila, tot i que ja veiem que estan sortint alguns regidors del grup municipal del Partit Popular que han estat els primers en abandonar. Ha estat un ple, per això força tranquil, malgrat que el discurs de Xavier García Albiol ha estat dur, però Dolors Sabater ha estès la mà al Partit Popular, tot i que ha dit que no permetran que de la convivència se'n faci política, que del racisme se'n faci política, al·ludint directament a les polítiques que ha fet, segons Sabater, Xavier García Albiol en el govern de Badalona. Ha fet algunes promeses, Dolors Sabater. Ha parlat de, per exemple, un pla de govern per als propers 6 mesos que s'elaborarà comptant amb la participació, poble, transparència, han estat algunes de les paraules que més s'han dit en aquest discurs. Marxem amb l'Emma Teixidor. Emma, com està l'ambient aquí baix? Comencen a sortir els regidors? Doncs han sortit alguns regidors, sí que ha sortit ja el gruix de regidors del Partit Popular, pendents, per exemple, que baixin la resta de regidors que conformen el consistori. Ara mateix, molta premsa, expectants, evidentment, d'aquesta sortida, perquè, com dèiem al llarg del programa, aquesta serà com una cerimònia força especial. En tot cas, aquí a la plaça de la Vila hi ha situat un escenari on es preveu que hi canti una coral i cantaran 2 cançons, alerta, una d'elles és de Charango, per exemple, encara no sé el títol, però, i pendents, evidentment, de que surtin. A dalt de l'Ajuntament, diguéssim, al balcó d'entrada, i el que hi trobarem seran les entitats que han estat convidades a formar part, a participar i a veure aquest ple municipal, i que, d'alguna manera, donaran presència de qui són i què fan i què faran al llarg d'aquests 4 anys, que és el que deia Dolors Sabater al llarg del seu discurs, que d'alguna manera recupera el poder a les entitats, a les associacions i les persones que conformen la ciutat de Badalona. Aplaudiments ara a la plaça de la Vila. Sí que, per exemple, s'han vist molt les mans alçades, sí que se senten aplaudiments, però es continuen aquests aplaudiments del llenguatge dels signes, que són aquests moviments que es mouen. D'altra banda, també, doncs, això, expectants que baixin la nova alcaldessa, Dolors Sabater, i, evidentment, també els 2 tinents d'alcalde, l'un Oriol Lledó, d'Esquerra Republicana, i també d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, Àlex Banyes, que d'alguna manera tots 3, i al capdavant Dolors Sabater, entregaran la vara d'alcalde a la ciutat de Badalona. Hem vist també sortir a l'alcaldessa, a l'exalcaldessa Maite Arquer. Recordem que tant l'exalcaldessa com en Màrius Díaz eren dues de les persones que estaven en aquest saló de plens. Haurem de demanar disculpes per les imatges que estem oferint per la televisió de Badalona. Hi ha molta gent a la plaça de la Vila. Ha estat molt difícil tècnicament elaborar aquest programa. En tot cas, de fet, la programació especial acabava just al moment en què Dolors Sabater aixecava la vara de l'alcaldessa, feia el seu discurs i aquí acomiadàvem el programa especial. Hem vist que hi havia possibilitats tècniques de poder oferir també, almenys quan Dolors Sabater baixi a la plaça de la Vila, que de fet serà l'única imatge que us podrem oferir, i amb això estem intentant oferir també aquesta imatge. Hem cregut que el directe era prioritari.
Com a anècdota, pràcticament, però a aquesta hora ja podem comentar algunes anècdotes, ara que ja passa l'atenció de la investidura. Xavier García Albiol ha deixat de ser alcalde, fins i tot al Twitter s'ha canviat el seu nom d'usuari, era Albiol Alcalde. Doncs mira, de forma simbòlica, a les xarxes socials també s'ha traslladat aquest canvi d'alcaldia a Badalona, perquè ara es diu Albiol i em sembla que les inicials del seu nom, Xavier García. Ara millorem una mica aquestes imatges, hem vist aquí alguns regidors del grup municipal del Partit Popular i una imatge curiosa perquè l'exalcaldessa Maite Arqués aquí a la porta com si fos una mica la guardiana, oi?, de l'Ajuntament, i al costat una persona que ha estat molt important de tot aquest procés, que és Carles Segués, el que havia estat president del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, que va marxar del grup municipal ecosocialista per discrepàncies justament en la manera de governar, que va començar a liderar el Guanyem Badalona en Comú, després va fusionar amb la Crida, tot plegat s'ha convertit en una gran plataforma ciutadana que ha acabat. Qui ho havia de dir? Ni ho havien dit els periodistes, ni ho havien dit els propis partits. Jo crec que ningú podia preveure que obtindrien aquests 5 regidors, segona força a l'Ajuntament de Badalona, primera força d'esquerres, i que acabarien governant la ciutat amb un pla de govern que, segons ja es comença a desgranar, serà força diferent del que estem acostumats fins ara. La Dolors Sabater ha parlat de coses prosaiques, com per exemple portar aigua als parcs, però també ha parlat de fer una ciutat oberta per tots i per tothom. Emma, digues. Han sortit ja les entitats a la plaça, al balcó de l'Ajuntament, en tot cas. Han sortit, no sabria dir exactament quines són les entitats representatives i que se les ha convidat, i han sortit a saludar al balcó de l'Ajuntament. Pendents, però, evidentment, que Dolors Sabater i el nou govern de Badalona surti aquí a la plaça de la Vila per oferir aquesta vara d'alcalde. Doncs esperarem, però no massa, perquè la imatge que estem oferint no és molt bona pel que fa a aquesta investidura. Ara mateix, de fet, estem esperant que surti Dolors Sabater. Quan aparegui Dolors Sabater acomiadarem aquest programa, perquè, com explica l'Emma Teixidor, les imatges ara estan, el que passa que no els podem oferir tècnicament, i evidentment demanem disculpes, estan justament en el balcó on estan ara mateix les entitats. Sí, podem identificar en tot cas les associacions de la plataforma d'afectats per la hipoteca, també hi veiem alguns representants de la Rotllana i altres entitats també de col·lectiu de joves que d'alguna manera, doncs això, agafen el pes del que serà el nou govern. Senyal directe, i ara sí, Dolors Sabater, Emma, que ja apareix, ja l'estem veient en imatges, apareix amb la vara d'alcaldessa, que ho sabien també els oients de Ràdio Ciutat de Badalona, juntament a un costat Àlex Mañas, d'Iniciativa Esquerra Unida, a l'altre costat Oriol Lledó, d'Esquerra Republicana, aplaudint a una banda Carles Segués, aplaudint a l'altra banda la Maite Arqués, alcaldessa de Badalona, aixeca la vara d'alcaldessa la Dolors Sabater, Oriol Lledó amb una rosa, amb una mà, i Àlex Mañas aplaudint, i ara mateix s'acosta el Dolors Sabater al poble amb aquell gest que ja tant ha fet també durant la investidura, com aquesta vara, aquest poder és vostre, és del poble. Emma, és així, oi? Doncs salutació d'això, dels nous representants polítics al balcó de l'Ajuntament, a les entitats que representen el poble i la ciutadania des de diferents àmbits, des de la joventut, des de la cultura, l'educació, els joves, l'esport i també l'economia. I de fons, en aquesta imatge que estem veient per televisió, que ho sàpiguen també els oients de Ràdio Ciutat, una bandera republicana, una bandera també de la comunitat gai, fins i tot banderes gregues darrere d'aquestes mans alçades de Dolors Sabater, oferint aquesta vara a la gent. Segons ha explicat, ella és una persona que no ve de cap partit polític, que ve del poble, i el poble ara ha irromput a les institucions, diuen els de Guanyem Badalona en Comú, després de la decepció que han tingut les administracions històricament, la decepció que, segons ella, han tingut els ciutadans després de que les administracions anteriors, i amb això referia a tots els partits tradicionals, hagin estat incapaços de poder solucionar qüestions com la cohesió territorial, com la cohesió social. Moltes esperances dipositades amb aquest govern, segons Dolors Sabater, per la ciutadania. Ella ha dit, la nova alcaldessa, que no decebrà a ningú. I atenció, perquè crits també d'independència, que són dels temes que cal segur en aquests primers mesos del nou mandat. Crits d'independència mentre Dolors Sabater aixeca aquesta vara d'alcaldessa. Una imatge tan diferent al que hem vist fins ara,
tant Mai Tarquer, com Jordi Serra, com Joan Blanc, com fins i tot Xavier García Albiol van sortir al balcó de l'Ajuntament. Dolors Sabater, que ha volgut donar un senyal de com serà diferent aquest govern pel que fa a aquest tipus de qüestions, i no ha sortit al balcó, sinó que ha sortit a peu de carrer per oferir aquesta vara a la ciutadania, a aquesta quantitat de persones, aquests centenars de persones que estan aquí a la plaça de la Vila. Suposo, Emma, no sé si m'escoltes, que els partidaris de Xavier García Albiol han anat marxant, perquè tinc la sensació, i parlo de sensacions, que els que donaven, que estan a favor d'aquest govern d'unitat popular són els que sobretot es mantenen a la plaça de la Vila, els que fan més xivarri, els que més xiulen. Sí, com deies, jo des que vaig ja no veig el cap de les pancartes, és més, veig que marxen aviat. En tot cas, sí que a l'escenari el que es veurà aviat serà aquest cant coral, aquest cant que oferiran un parell de cançons aquí a la plaça de la Vila. Bé, jo crec que com la Dolors Sabater ja ha tornat a dins el Saló de Plens, o no el Saló de Plens, sinó dins l'Ajuntament, com estàs envoltada d'antiavalots, que per cert també han intervingut durant aquesta sessió plenària. Torna a sortir Dolors Sabater. Perquè escoltarà des d'aquí, des de la plaça de la Vila, com tots els altres ciutadans de Badalona, escoltarà doncs aquest cant coral que ens ofereixen ja mateix. Dolors Sabater rebent ara ja directament l'afecte dels ciutadans. Per exemple, veiem el Pedro Jesús Fernández, un dels responsables de la PA, president de l'Associació de Veïns de Canyadó. Rep les abraçades directament, sí, de la gent, i sobretot molts periodistes que estan fent fotografies i recollint aquest moment, mentre que ja ha començat l'actuació musical. Emma Teixidó, estem escoltant, oi? Sí, de fons sentim aquesta actuació, Dolors Sabater mirant en l'aire cap a aquest moment. Doncs Dolors Sabater, que està mirant aquesta actuació en aquest moment tan curiós, oi? L'alcaldessa envoltada pràcticament envoltada de la gent, ara rebent, per exemple, l'abraçada d'una persona d'ètnia musulmana, que fins i tot hem vist una imatge curiosa, oi, Emma, que era una persona d'ètnia musulmana envoltada d'una estelada, de religió musulmana, volem dir, de religió musulmana envoltada d'una estelada. Bé, imatges molt curioses, que és el que de fet ja s'ha vist, ja s'ha palpat en aquest canvi avui a l'Ajuntament de Badalona, que és un canvi d'estil, un canvi de manera de fer, que és el que ha explicat Dolors Sabater al llarg de tota la seva intervenció, que volen canviar les maneres de fer. Veurem si deceben, si no deceben. En tot cas, un govern que, recordem, comença amb el suport d'Iniciativa, d'Esquerra Republicana, que començaran a treballar a partir de demà mateix, a partir de dilluns mateix començarà aquest govern. Avui mateix, aquesta tarda, ja s'han organitzat diversos actes, hi ha homenatges a la Haixa, a la Morera, hi ha homenatges a la immigració a Sant Roc, hi ha homenatges a l'alcalde Xifré, a la plaça de l'alcalde Xifré. Per tant, aquests tres partits que ja comencen avui mateix a donar-se a conèixer a la ciutadania, i dilluns serà el moment, sobretot, de fer balanç que farem, com sempre, a través de Ràdio Ciutat de Badalona, a través de Televisió de Badalona. Acabem amb aquesta imatge tan diferent, l'alcaldessa amb la vara, agafant aquesta vara, començant aquesta nova etapa a l'Ajuntament de Badalona i envoltada del poble, que és la paraula que més ha citat i ha repetit Dolors Sabater. Ho deixem aquí, demanem disculpes si hi ha hagut una mica de problemes tècnics en aquesta connexió. Hem preferit prioritzar aquesta imatge que estem veient ara que intentar desconnectar i no veure-la, que jo crec que ha valgut la pena. Donar les gràcies als companys tècnics per fer possible aquesta connexió, també als companys de Ràdio Ciutat de Badalona. Donar l'adéu a l'Emma Teixidó. Emma Teixidó, moltes gràcies. Adéu, no sé si veus el plano, però moment superemotiu amb el qual ens acomiadem. Sí, Dolors Sabater emocionada. I qui us ha parlat? Carles Tonero. Moltes gràcies. Comença una nova etapa a l'Ajuntament de Badalona, comença una nova etapa també a Badalona a partir de dilluns. Nosaltres estarem aquí per explicar-vos-ho. Moltes gràcies.